Així es fa un any que la relació enrarida en el govern municipal transcendeix a l'opinió pública. Primer va ser per la interpretació, per la intenció mal interpretada que la Vellesa volia sacrificar les cabres silvestres que molesten turistes i residents a Salgà. Després va ser pel projecte de la Vellesa d'implantar i fomentar l'esport i l'activitat física entre els funcionaris durant la jornada laboral. I ara, per la difusió d'aquest cartell anunciador dels actes del Dia de la Dona. En tots els casos, el PI i el PSOE han denunciat l'actuació unilateral de la Vellesa, unes crítiques que no s'han aturat, ni tan sols després que s'hagi creat una comissió de seguiment per evitar precisament aquest tipus d'enfrontaments. Una qüestió i una divisió d'opinions que també s'ha fet palesa pel que fa a la intenció que tenia el regidor d'urbanitzacions d'allargar el recorregut del minitren turístic fins a altres nuclis de la costa de Sant Lluís que no disposen ara mateix de transport públic. I bé, l'Ajuntament ha hagut de recular després que la pressió veïnal hagi fet que aquest cap de setmana, de fet, hagi tret a concurs l'Ajuntament el nou concurs públic per al minitren turístic només entre Punta Prima i Vinibeca Vell, que era el trajecte que havia establert fins ara. També l'altre motiu de divisió interna, el tancament al trànsit del cos, continua sense resoldre perquè l'Ajuntament, a petició de l'equip redactor del Pla de Mobilitat, ha aparcat la consulta ciutadana que havia de fer al respecte. L'única consulta que té en marxa ara mateix l'Ajuntament, a través de les xarxes, és per conèixer si les seves propostes arriben o no a la gent. La Vellesa, que pel que es veu no s'acaba d'entendre amb els socis, sí que vol millorar el manco, la relació i la comunicació amb el poble.